La seu de la Sindicatura de Greuges del País Valencià ha viscut aquest divendres una protesta insòlita. I és que un centenar de persones convocats per la Plataforma en Defensa de la Llei de la Dependència s'han concentrat a les portes del síndic per a recolzar la feina de la institució i reivindicar la seva continuïtat. La sindicatura ha sigut molt sensible a tota la problemàtica i exigències de les persones en situació de dependència i famílies que des de fa 4 anys tenim un contacte directe i continu perquè n'hi ha moltes agressions, molts maltractaments a les persones en situació de dependència que tarden 2 anys o més en reconèixer les prestacions o els serveis que es corresponen a les persones en situació de dependència i també perquè hi ha moltes persones que van morint-se sense poder rebre aquestes prestacions i aquests serveis. Martorell ha explicat que a hores d'ara tan sols tenen sospites del que podria ser la intenció del govern del Partit Popular de prescindir de la Sindicatura de Greuges. I és per això que han decidit manifestar-se abans que no passe, al temps que denunciava la manca de sensibilitat de l'executiu central amb les persones dependents per les retallades en els fons per aplicar aquesta llei. Ha reduït en 286 milions d'euros els diners per a poder aplicar perfectament la llei de dependència. Les comunitats autònomes ja no tenen l'obligació de també aportar aquests 286 milions d'euros. Per altra banda, n'hi ha una intenció de pujar la baremació per tal de deixar fora a dependents severos i baixar les prestacions econòmiques i els serveis als grans dependents. A Alacant encara hi ha més de 4.000 persones que esperen que siga reconeguda la prestació, una xifra que al conjunt del País Valencià arriba a les 11.000 persones. A la concentració han acudit representants de diferents partits, com la portaveu del PSOE a Alacant, Elena Martín, el portaveu de la coalició Compromís, Tomàs Mestre, o la diputada d'Esquerra Unida, Esther López, a més dels sindicats Comissions Obreres, UGT i les TPB, que han recordat que l'administració du molts mesos sense fer front a les despeses derivades d'aquesta llei, una situació que afecta a dependents, però també als treballadors de les empreses que s'hi dediquen.